Calcula la resultant de dues forces paral·leles de sentits contraris que estan separades entre elles 20 centímetres. Els mòduls de les forces són 5 newtons i 7 newtons respectivament. Acabem de dibuixar la representació. Ara toca calcular. En aquest problema hem de saber diverses coses per resoldre. La primera cosa és saber el sentit de la força resultant, perquè la direcció és la mateixa que les dues forces. El sentit és el de la força més gran. La segona cosa és calcular el mòdul de la força, i es fa restant els dos mòduls, ja que les dues forces són oposades. I al final hem de trobar el punt d'aplicació de la força. Per trobar-lo, fem servir la fórmula de F2 per D més X és igual a F1 per X. Ho resolem i ens queda el resultat corresponent. En aquest cas, 50 metres. Això vol dir que el punt d'aplicació estarà als 50 metres.